Soc el Carles Ventura i et dono la benvinguda a la visualització de l'estiu. Aquesta visualització és una eina que he preparat amb molt de carinyo, pensant que et pot ser útil en moments de tensió, de nervis, de preparació d'exàmens o fins i tot si has de fer la selectivitat. Abans de començar, m'agradaria que pensis en un lloc en el qual durant l'estiu trobes la calma absoluta. Imagina per un moment una tarda d'estiu, seria potser un lloc de piscina, de platja, enmig de la natura. Potser la teva habitació, qui sap? M'agradaria que per un moment trobis aquest lloc que el farem servir ara durant la visualització. Et dono uns segons per pensar. L'has trobat? Ha de ser un lloc tranquil, de tarda d'estiu, on realment desconnectes i et connectes amb tu mateixa. Si no l'has trobat encara, no pateixis, para un moment la gravació i quan ho tinguis, torna-la a posar en marxa. Doncs bé, ara que ja tenim aquest lloc, comencem la visualització. Com ja saps, abans de visualitzar, el primer que fem és mirar si hi ha alguna peça de roba que ens molesti, que ens apreti, sabates, cinturons, polseres. Afluixa tot allò que puguis, de forma que estiguis amb la màxima comoditat possible. Busca ara un lloc on seure o bé on estirar-te, on puguis estar totalment en relax, amb total tranquil·litat i que sàpigues que ningú et podrà destorbar durant una estoneta. D'acord? Doncs ara que ja estàs en aquest lloc tan còmode, tanca, sisplau, els ulls i comença per respirar molt tranquil·lament, inspirant pel nas durant 4 segons, aguantant l'aire 2 segons i traient-lo per la boca durant 4 segons. Fem-ho en total de 3 vegades. I ara m'agradaria que imaginis que ets en una tarda d'estiu, en aquest lloc que em comentaves que és tan agradable per tu i de tanta tranquil·litat. Pot ser un lloc on has estat moltes vegades o potser només una o que te l'imagines, és igual. L'important és que sigui un lloc que et dona pau. I per un moment, imaginem que és una tarda meravellosa d'estiu. T'acabes d'estirar a tovallola, t'acabes d'estirar al terra i acabes de tancar els ulls. Pensem que el sol ja està començant a baixar i la temperatura és ideal. Sents només el soroll de les onades si estàs al mar o dels arbres i el vent que hi bufa. Tot et transmet molta calma. I recordes la tarda que acabes de viure amb les teves amistats i et sents feliç, amb molt d'agraïment per la seva presència, perquè recordes que heu parlat sense parar. Potser heu rigut molt i notes aquella connexió que només es té amb les persones que t'importen de veritat. Notes que el teu cos està cansat, però a la vegada ple d'energia. I somrius. És un moment meravellós. Ara, quan compti a 3, tornarem a la sala a poc. I m'agradaria que et quedessis amb aquesta sensació de tranquil·litat que ara tens. 1. Amb els ulls tancats, respira profundament i poquet a poquet ves movent els peus. 2. Respira a poc i ves movent molt suaument els dits de les mans. I 3. Respira i obre a poc els ulls,
mantenint la sensació de tranquil·litat que hem aconseguit durant la visualització. Què tal? Com ha anat? La ciència ens demostra els beneficis de la visualització, de la meditació, de la relaxació, l'impacte positiu que té en el nostre cervell. Jo confio molt que aquesta eina que hem fet servir ara la puguis repetir en moments en què et sigui necessari perquè s'acosta un examen difícil o perquè has entrat a la sala on faràs la prova de la selectivitat. I només recordant aquestes sensacions de respirar a poc, d'aquella tarda meravellosa en aquell lloc d'estiu que t'agrada tant, o aquella connexió amb les teves amistats, segurament el teu nivell de nervis pot disminuir significativament i pots brillar tant com sabem que tu pots brillar. Una abraçada molt forta i moltíssima sort.